blefaroplàsties en distingim dos, blefaroplàstia superior i la inferior. La superior aniria encaminada a treure l'excés de pell i a vegades aquests paquets de greix que es formen aquí, que hi ha pacients que diuen tinc un bulto, doncs això és greix. Llavors es treu amb la blefaroplàstia superior. Les blefaroplàsties inferiors són aquestes que van destinades a treure les bosses de greix. Habitualment també pots ajustar una miqueta la pell. Això ara actualment ho fem amb el làser de CO2, amb un resurfacing, un rejoveniment de l'àrea periocular, però la cirurgia es fa per dintre de l'ull traient aquests paquets de greix. En edats més avançades van, a part de millorar l'estètica, és per millorar la funció visual, perquè també jo sempre els dic que aixequem les persianes i traiem les viseres i mirem. Llavors, a part de millorar la funció, millorem la cosmètica. I en edats més joves van a millorar pràcticament la cosmètica. La cirurgia de la blefaroplàstia és una cirurgia que es diu ambulatòria, que un va, supera i se'n va cap a casa el mateix dia. Ho fem amb l'anestesista al costat, que posa sedació, i en aquell moment desconnecta el pacient, nosaltres posem l'anestèsic local, després durant la cirurgia pot estar més o menys despert, però en principi no fa mal. És una cirurgia que està molt ben tolerada. La parpella cicatritza molt ràpid, posem uns punts que a la setmana ja els traiem, i habitualment el postoperatori no sol fer mal. El pacient, a partir del dia següent, pot fer una vida més o menys normal entre cometes, evitant esforços, evitant l'esport i evitant el sol. Actualment oferim la cirurgia de blefaroplàstia amb làser de CO2, que és una tècnica que permet una recuperació més ràpida amb un interval més curt. Nosaltres, els oftalmòlegs, ens dediquem a cuidar l'ull. La nostra màxima és que l'ull no quedi malmès i que puguis tenir un procediment d'estètica amb garanties.